Bé, en aquesta quarta edició d'Impulsa, l'acte de trobada entre l'empresa i la cultura, ens sentim molt afortunats de poder comptar amb una de les personalitats més rellevants del nostre país, encara que faci dècades que treballa als Estats Units. Com a vicepresident executiu del prestigiós Massachusetts Institute of Technology, el MIT. Amb vostès, el senyor Israel Ruiz. Gràcies i bona nit. Crec que els hi han passat la biografia d'algú altre, perquè jo no em descriuen així. La veritat que voldria que, abans de començar, voldria jo mateix aplaudir a tots qui he presentat aquí, perquè us ho mereixeu de tal manera que no tinc dubte que ho feu per convicció i sou tots molt bons. O sigui que us ho mereixeu. El primer, la veritat és que una part de la cultura és les amistats que un té. I quan em van fer la trucada aquí... Perdó. El primer que em vaig preguntar jo... Si funciona. Sí. És el que feia... Allò que diuen, ¿no? ¿Qué hace un chico como yo en un sitio como este? O sigui, què fa algú que treballa en el MIT, que parla d'innovació, que està en la ciència i tecnologia parlant de cultura? I dues coses que us voldria comentar. La primera, que ho sap molt poca gent, és que quan tenia 14, 16, 17 anys, acompanyava cada nit el meu pare al casino de l'Aliança del Poble Nou. Perquè el meu pare, que era molt més gran i va morir el 2000, va ser, amb la Núria Gispert, part d'un teatre amateur que parlava en català durant la dictadura. I ella em portava, allò que vas a la faràndula, i vas allà i parles del teatre, i és una de les parts que recordo amb més personalitat i més properes que tinc amb el meu pare. La segona, curiosament, és que quan volava cap aquí per venir i estar amb vosaltres, la meva filla em va enviar un text i em va dir «M'han donat el paper a l'obra de teatre que volia». O sigui que els gens continuen. Jo no en tinc cap d'aquests, de gens. Llavors, el que jo us vull explicar una mica és que jo estic aquí a l'MIT, un dels centres referents en ciència i tecnologia, i el que fem allà és intentar inventar el futur. Intentar inventar tot el que vosaltres voleu. Això... Si no, ja crido jo. Al final no passa res, ja em sentiu. La tecnologia no funciona ni amb els de l'MIT. Això ja ho sé jo i passa tot arreu. El que us volia explicar aquí és que ens intentem inventar el futur, intentem curar tot el que volem, intentem que les enfermedats que tenim no ens permetin que als nostres fills no ens agrada i volem que això continuï. Volem que la tecnologia, la nanotecnologia i la ciència tot es fusioni. Volem que fins i tot un professor que es diu Sam Kim, que ve de Corea, que jo soc enginyer mecànic i m'encanten aquests robots, i li vaig dir, mira, vinguen aquí i allà el Messi se'ns està fent gran i necessitem un substitut aviat. I els vam començar a entrenar. Els vam començar a entrenar, però malauradament l'equipament del Barça no li va bé encara i l'estem intentant provar. I després s'havia preguntat què és el que volem fer. I el que vaig començar a pensar és la cultura i la innovació. I vaig començar a entendre, perquè d'innovació sí que en faig bastant i en parlo bastant. La cultura de la innovació en cultura, i què vol dir la cultura a les empreses i com fem que la cultura de les empreses canviï. I com que soc enginyer, al final jo vaig per dades, vaig buscar moltes dades abans per fer això. El primer que us volia comentar són aquestes dades, perquè són bastant interessants. Si mireu el gràfic, la cultura comença al 1800 i això són el nombre de vegades que la cultura apareix en tot l'univers que Google ha escanejat. Perquè entengueu ben bé el que passa. Si veu al Google i poseu la definició d'una paraula, entendreu i veureu aquest gràfic. Veieu que tot va molt bé en la cultura fins, i la vull parar al 1940, més o menys perquè allà és la Segona Guerra Mundial, i llavors la comparo amb la innovació. I la vull comparar més a més quan es fonda l'MIT, que és el 1861. No anava molt bé la innovació. La cultura anava prou bé. A partir de la Segona Guerra Mundial, les coses van canviar. I el que passa a partir de la Segona Guerra Mundial és que la guerra
posa moltíssims recursos en la recerca i en la innovació. I les coses que avui dia estem disfrutant i que veiem com a ciència i tecnologia, totes, gairebé totes, tenen l'arrel en aquella part de la inversió. Aquesta segona ratlla la vaig posar perquè és l'any que me'n vaig anar jo, el 1999. Com creieu que la innovació va des del 99 fins avui? Ja us ho diré. Com creieu que la cultura va? Molt bé. Per això, quan vaig veure les dades, que al final és el que et diuen tot, vaig pensar que tots junts compartim una responsabilitat de futur. Perquè la innovació i la cultura van lligades. I si no podem fer-ho sense la innovació i sense la cultura, no ho farem bé. Llavors? Perdoneu, això tampoc. Sembla que tinc. Però quan ho veig jo tinc 3 fills, hi havia aquí els nois aquests que estaven aquí en silenci que ho han fet tots molt bé. I quan veus aquesta generació, i quan parlaves de Galàcticos, que veus així, i tothom estan així, amb els mòbils. No només els fills, no només els joves, tots estan als mòbils. Llavors què fem amb això? El que s'ha fet primer és que aquesta cultura, tothom, fins i tot tots vosaltres, sobretot les empreses, perdoneu, m'ho podeu anar passant si li vaig dient que sí, perquè això no passa mai quan vull. O sigui que, si t'ho vaig dient, m'ho vas passant, val? M'ho pots passar? Una? Ara. Aquí teniu la part de computació. Tots aquests joves, avui dia, estic segur que tots vosaltres, a tots els fills, els que teniu fills, els dieu, aneu d'aprendre. A les escoles, segur que tots tenen programació. Segur que tots no estan lluitant per tenir setmanes i recursos i estan aquí dient-vos de programació, perquè això ja tothom ho dona per sentat. Ara, aquestes paraules, aquest acrònim americà de Science, Technology, Engineering and Math, suposo que és el mateix, aquí no el traduïm. Oi? Enteneu el que és STEM. Però jo com a enginyer vaig entendre una cosa, i és que li volia donar una versió i us vull fer aquesta prova amb vosaltres. Si els que teniu fills, i tots aquests que tinguin programació, feu una prova amb ells. Els poseu a programar, els poseu a fer Scratch, els poseu a posar qualsevol cosa d'aquestes. I poseu un timer, i compteu quants estan. I potser l'endemà el pareu, perquè no els traureu. Ara els doneu fil i agulla i intenteu que ho facin ells. I compteu el mateix. I a veure quan el pareu. I veureu el sentiment de frustració en el que tindreu davant. I aquesta prova l'he feta una darrere l'altra en totes les escoles a les que he anat. I més del 90% dels nens, no importa l'edat, tots acaben frustrats amb aquesta prova. Alguns no han vist mai un full, una agulla i el fil de cosir. I per què ho dic? No importa. Perquè el que importa és el següent, no? Perdoneu, m'ho passes tu, Passes a la següent? El que volia és usar el logo de la fundació, que al final soc un enginyer i vull tindre una funció, i per mi això és una funció, la funció STEM, i la transformem en funció STEAM, i li afegim les arts, la segona, sisplau. I quan passem a la següent, el que us volia explicar una mica és per què ho fem nosaltres en l'MIT. Suposo que reconeixeu l'MIT com a ciència, com a tecnologia, com a tot aquest sistema de referent. El que potser no sabeu és que tenim més de 200 professors que treballen a l'Escola d'Humanitats, Arts i Ciències Socials, que molts dels estudiants i molts dels professors fan teatre i fan música, molts vull dir el 99%, i que quan arribem aquí, per què ho fem? Pots clicar? Una és la resposta formal, que és que hi va haver un president de l'MIT que a l'època de l'Sputnik, quan els russos el van llançar i va iniciar la carrera espacial dels Estats Units, en va llançar una altra. I el 1950 va dir els enginyers que estem creant, els científics que estem creant a l'MIT, no tenen la responsabilitat ni global, ni cultural, ni emocional per entendre quin és el poder de la tecnologia, quin és el poder de la ciència. I va voler que la creació de l'Escola d'Humanitats Arts Socials
i l'Escola de Management es van crear l'any 1950, sota aquest president. Però en realitat, això va ser una manifestació del que ja estava passant. Perquè la cultura ha sigut part de l'MIT des del principi i ha sigut part del que jo diria l'educació científica des del primer moment. A la següent. Us volia donar un altre exemple. Aquesta és una fotògrafa molt famosa dels Estats Units, la Berenice Abbott. I va fer un stage a l'MIT. Un stage que després us explicaré com passa. I el que va fer és documentar i visualitzar els conceptes de física que són molt difícils d'entendre i d'explicar. I a través de la seva fotografia i a través de treballar en equips multidisciplinars per entendre com es fa l'art de la fotografia en la ciència, va establir ara una carrera que és el fotògraf que va tot en el món de la ciència i la tecnologia. Tota la visualització que tenim avui dia a la medicina la pots traçar en aquests sistemes. Per què ho fem llavors? Pots clicar un més? Ho fem per entendre. Però no només per entendre això. Ho fem per entendre'ns a nosaltres. Molts dels que han passat aquí ho han dit. La següent, sisplau. Si enteneu i veieu quina és aquesta diapositiva d'aquí, segur que tots heu entès el que és el 3D printing, la impressió de 3D. No sé si en teniu alguna. Segurament molta gent, ara aquí el que veig és que han assolit un cost que la gent i les famílies els donen als fills perquè en aquesta falera de l'STEM tothom vol el 3D printing. Aquest 3D printing el pots fer en vidre. I el connectaré després al final de la presentació perquè el 3D printing que pots fer en vidre ara mateix és molt complex. És molt difícil de fer-ho en vidre i és molt difícil de fer les formes que tu vols de fer-ho en vidre. Però ho fem per el segon motiu, que és, si cliques, l'experimentació. Experimentem perquè la persona i el faculty que està fent això, de fet, és un artista. És un artista que està col·laborant amb un enginyer de materials per entendre quin tipus de vidre es pot fer per tenir la cultura que ell vol en l'escultura de vidre. Següent. Evidentment, això ja ho hem vist aquí. La diversitat que tenim a l'MIT, tenim més de 26.000 persones, venen de 192 països. La diversitat cultural, només tenim 68 estudiants, grups d'estudiants de part de cultura del món, inclosa Catalònia d'MIT. Tenim 39 grups i associacions d'estudiants que es posen aquí, inclòs un de música, inclòs un altre que és el Laboratori de la Ciència del Xocolata. I no volen que la ciència sigui, sinó que la xocolata és la manifestació. Quan el Ferran, sabeu que soc molt amic del Ferran, quan el Ferran parla de cuina, de creativitat i tot, estem parlant i és com un vehicle d'educació. Aquests vehicles d'educació cultural són importantíssims, sobretot per l'educació tècnica que fem nosaltres. El que celebrem aquí, tot això és el nostre grup de teatre. El grup de teatre nostre va anar quan a l'illa de Puerto Rico se'n va anar a Norris amb un dels huracans de fa 2 anys. Aquests són els professors de música de la nostra secció, que segurament ningú sabia que teníem, però el que vull comentar és aquest senyor. Aquest senyor es diu Eran Benghazi. Si no us sona el seu nom, és el creador d'un joc, d'un videojoc, que es diu Guitar Hero. I pel que parles suposo de música electrònica, suposo que el coneixes, perquè se n'han venut 25 milions de còpies i més de 3.000 milions. Això és un professor de l'MIT. Llavors, quan parles, és que la música que fan aquí hi ha la música clàssica, però l'altra cosa que fan és que combinen els videojocs, la tecnologia i el que els dona com a vehicle per entendre com funcionen les coses. Llavors, el que celebrem aquí és la diversitat. Next. Celebrem la diversitat cultural i el que fem és integrar. Integrem d'una manera sense realment poder integrar-ho, voler-ho integrar-ho, però integrem la multidisciplinaritat de l'MIT amb les arts. I ara els 2 consells. La següent. El que veieu aquí té molts detalls que us vull explicar. No sé quants de vosaltres heu estat al nostre campus o no. Si alguns de vosaltres? Uns quants. Us podeu baixar una aplicació que ara tothom té per tenir un campus guiat del nostre art. És un de les llistes d'art públic més grans dels Estats Units. Tenim un museu, el Museu d'Art Modern, dintre de l'MIT, que
que tampoc la gent no el coneix, que es diu MIT List. Però per què he escollit en aquests? Aquest d'aquí, no sé si el coneixeu, però aquest senyor és l'Alexander Calder, que és un dels escultors més famosos dels Estats Units. Si aneu al Guggenheim el trobareu, si aneu a la majoria del Metropolitan de Nova York el trobareu, si aneu per aquí fins i tot tenim alguna del Calder. Però per què estan aquí és la raó que us vull explicar. Això es diu The Great Sail, és la gran vela, si tu vols. Aquí, si t'hi estàs a l'hivern, no us ho aconsello perquè et peles de fred. Per això s'ho diu. Però la segona és perquè el seu company era l'Eugene McDermott. L'Eugene McDermott era el creador i fundador de Texas Instruments. I si sabeu el que és Texas Instruments, per un enginyer tots teníem les calculadores de Texas Instruments. Aquest senyor era un dels estudiants d'MIT. Que l'any 1974 va dir, jo vull, a part de fer el que he fet, vull que la meva corporació i en el meu nom, vull que l'MIT tingui un entorn que sigui el que jo m'agradaria tenir a casa. I no només va finançar i va pagar això, si vols clicar a la segona, sisplau, sinó que va establir el que nosaltres li donem un endowment per fer el McDermott Prize. I us vull comentar dues coses aquí. Una és que podem tenir sessions, podem parlar de cultura, podem tenir el que en els americans li diríem bottoms up, o podem tenir un referent, un líder, una persona, algú que estigui molt compromès i que va donar en aquell moment $3 milions per establir aquest endowment. I aquest premi s'ha convertit en el referent dels Estats Units que es donen a l'MIT, que és el McDermott Prize, a un jove artista, a un jove cultural, els han donat a escultors, a arquitectes, a pintors, a músics, i els donen $100.000 i els regalen una estada d'un any a l'MIT per treballar amb els grups multidisciplinars d'estudiants i de professorat. Els diners no tenen rellevància aquí. Quan els comprem aquí us parlo de molts diners, us podria parlar de moltíssims diners. A l'MIT sempre en parlem de molts diners. Aquí potser són menys, però el que vull parlar és del referent. I de no només parlar, però de liderar. Si estem compromesos, si ho fem per convicció, tenim la cultura a les nostres mans. Però ho va fer no només per tenir això. Ho va fer per crear, amb l'endowment, una cultura que després que aquest senyor va morir, ha durat per més de 30 anys i continuarà durant per l'eternitat. La segona part que us vull parlar de finançar, crec que si cliques una més apareixerà un treball que espero que reconegueu, és un artista català, en Jaume Plensa, un artista català de renom, en el qual l'MIT també el té. No el té perquè sigui català i perquè jo estigui allà, perquè allà la meritocràcia és el que funciona. El tenim pel mateix motiu, perquè va haver-hi un altre alumne que li va encarregar una escultura per l'MIT i ell es va documentar i va fer tot el parc de nombres i tal. Llavors, com ho podem aconseguir en això? Una és referents individuals. La segona és per la institució. I ja sé que aquí parlar de percentatges la gent se'n va a altres bandes, però l'1% val molt. I a l'MIT vam posar un programa que es diu 1% for the art. I aquest 1% per les arts vol dir que cada projecte de capital de més de $5 milions per nosaltres, i us garanteixo són molts, del que gastem, l'1% d'aquell projecte el posem i el reinvertim en les arts. El reinvertim, les arts és la manera que els americans tenen de definir el que jo he vist avui aquí amb l'excel·lència que ho heu usat. No només vol dir pintar i tal, sinó que vol dir és molt inclusiu. Però això genera un flux de diners que a la universitat ara mateix la dediquem i la continuem. Dona l'estabilitat al producte que el que volem fer és tenir un ambient perquè tothom treballi en aquest culturalment integrat amb la ciència i la tecnologia. Dues coses en aquesta fotografia importants. Primera, com que jo soc de les peles, us puc parlar de peles. La segona, us puc parlar de referents. Treballo amb aquesta gent. Jo no vaig tenir el plaer de conèixer l'Eugene McDermott, però he tingut el plaer de conèixer la majoria dels donors d'MIT des dels darrers 20 anys. I són gent compromesa, que ho fan per convicció. No ho fan simplement perquè la donació té una reducció dels impostos. Cap d'ells. La gent moltes vegades en parlen aquí, la llei de mecenats, etc. Evidentment que la llei de mecenats ajuda. Evidentment que les lleis ajuden. Però cap dels que jo he parlat ho faria o ho deixaria de fer. Per això ho dic, quan de caritat o de convicció, tots ells ho fan per convicció.
I si només esteu aquí per aquesta nit, per aquest vespre tan bonic, estic segur que és per convicció. Si continues. Els últims 2 projectes que us vull parlar és una de les combinacions que crec que avui amb tots els que heu vingut a presentar no està representada. És la compartir i la generositat del compartir aquesta fusió de la ciència, la tecnologia amb les arts. Això és una col·laboració entre el Metropolitan Museum a Nova York, Microsoft i nosaltres. Vam posar-hi tots diners i vam posar-hi el talent. Vam posar-hi tots els nostres estudiants de computació dedicats a fer un hackathon en el qual es van escanejar a través de Microsoft totes les obres del museum i se les va donar un cap de setmana per fer els algoritmes de reconeixement de totes aquestes obres digitals i de poder-les compartir amb el món. De poder-les compartir amb unes certes funcions. I si aneu al website i poseu My Met My Life, podreu interaccionar amb ell. Ben bé el que és, no se sap. Però el que és, era una manera de fer que la tecnologia facilités la divulgació cultural a tothom i que facilités el pensament crític a través del que ara coneixem nosaltres com a intel·ligència artificial. I ara us vull relacionar la més important que vull deixar-vos. La següent, això és per compartir, li cliques una més, sisplau. Aquesta Escola d'Humanitats i d'Arts i les Ciències Socials, el que està més preocupada i el que estem més preocupats és perquè aquestes perspectives integradores s'afegeixin a tot el que passa avui dia. Que puguem reflexionar aquestes tecnologies i tot el que ens està passant al nostre voltant, podem-ho entendre i afegir dimensions de les preguntes. Una més. La coneixeu, amb ella? És impossible que la conegueu perquè no existeix. Clica una més, sisplau. Una més? Aquesta persona està generada per intel·ligència artificial. No existeix. Haureu parlat del fake news, haureu parlat dels vídeos, haureu parlat de tot. Haureu parlat del poder del que la tecnologia ens ofereix. El que no parlem la majoria de les vegades és dels perills, és del que pot passar, és de com ho pensem. I aquesta activació cultural, de la neurona cultural de tots els nostres estudiants, dels nostres professors, és el que busquem. Jo vaig fer una prova. Pots clicar una vegada més? Volia fer una prova. Vaig posar aquestes 3 cares. I el resultat que em va donar, li pots clicar una més? Em va dir que no existia el resultat. Una més, sisplau. Llavors, el per què ho fem és perquè avui dia estem al capdavant de tot el que fem. En intel·ligència artificial, en ciències, no hi ha la manera de fer-ho. Podria parlar del CRISPR-Cas9, que és el sistema d'edició genètica de tot el futur. Us podria avorrir amb totes aquestes tecnologies, que per mi són captivadores, encisadores, innovadores, que em donen molta esperança pel futur. Em donen més esperança perquè els estudiants i els professors que tinc jo a l'MIT són així com nosaltres, involucrats, compromesos. Però si no tinguéssim la cultura, em faria moltíssima por. Perquè la intel·ligència artificial, si li cliques una vegada, no es convertiria en la intel·ligència humana. I per acabar, simplement vull tornar al favor d'haver estat aquí i vull fer alguna cosa que no es pugui reproduir. Us he parlat del vidre, de la impressió en 3 dimensions, i us he parlat de tot això. Però el que no us he parlat és una altra cosa que té l'MIT, que són molt estranys. A l'MIT són molt estranys. I tenim un laboratori del vidre. Tenim la fusió. I una de les coses que fem, una de les tradicions de la meva pàtria adoptiva de 20 anys, és el Thanksgiving. I el Thanksgiving un dona les gràcies, i la dona les gràcies de tornada. I això passa després de Halloween. I els nostres estudiants fan aquestes peces. Això són els colors corporatius de l'MIT. I el que us volia, aquesta és la part nostra de cultura, la meva part cultura i la meva part de Catalunya, i volia donar a la Fundació Catalunya Cultura com a record de l'MIT. Qui la vulgui agafar?